Doncs segona part de l'Àrtic, estem amb la Blanca Busquets, que ha vingut a presentar-nos la seva nova novel·la, que es diu La Fugitiva. Molt bona nit, Blanca. És la novena novel·la. Dic jo que ets una escriptora prolífica, tenint en compte que vas començar a escriure fa 15 anys. Bé, a publicar, diguem-ne, perquè escriure vas començar de ben menuda. Sí, exacte. Que surt a novel·la per any i mig. Molt bé, escolta, més o menys. Ets una escriptora molt prolífica i jo m'imagino que també ets molt disciplinada, o no, funciones més a batzegades? No, funciona a batzegades. El que passa, en el sentit de que quan tinc una idea d'alguna cosa que he d'escriure, llavors l'he d'escriure. I llavors quan l'escric, llavors no hi ha disciplina que valgui. És a dir, tot el dia penso en aquella novel·la i a la que deixo la feina, tant a dintre com a fora de casa, diguéssim, tinc allà el portàtil esperant-me per escriure. Vull dir, és el que m'obsessiona durant el temps que trigo a escriure la novel·la. Llavors, si això es pot dir disciplina, doncs no ho sé. En el moment que acabo, doncs em dedico, esparceixo una mica el cervell, perquè també està bé, perquè si no pots acabar-ho. I després fins que no torno a tenir una altra idea, diguéssim. Blanca, com és que t'hi vas posar tan tard a publicar, eh? No és que m'hi posés tard a publicar, és que no m'havien publicat fins aleshores. Clar, i té un paper important aquí l'Anna Soler Pont. Sí, senyora. Amb l'Anna ens coneixem des de petites. Sí. I... D'on, d'aquí de Barcelona? És que els nostres pares eren amics d'històries de corals. D'acord. I llavors, doncs, nosaltres dues ens coneixíem de petites, hola i adéu i hola maca, i després més grans, doncs, com que ella també escrivia coses i jo també, doncs, compartíem el que escrivíem quan érem joves. Després va passar molt de temps que no la vaig veure i llavors quan vaig tenir, després d'intentar jo col·locar novel·les a editorials, quan tenia 30 i escaig, que tinc unes quantes tancades a calaixos, vaig dir, un dia vaig escriure en una i vaig dir, aquesta, saps allò que agafa seguretat, ja tenia 38 anys, i vaig dir, aquesta s'ha de publicar. I llavors vaig pensar, i com ho faré perquè es publiqui? Llavors dic, ha quedat clar que si vas a editors és una mica difícil, i llavors em vaig recordar que algú m'havia dit que l'Anna tenia una agència literària, que era agència literària. I llavors li vaig trucar i vaig dir, Anna, te recordes de mi tant que em recordo de tu. Doncs he escrit una novel·la, li vaig dir amb una veu petita, i va dir, porta la novel·la aquí. I res, va ser ella la que em va ensenyar a escriure, perquè llavors la va agafar i em va fer tot allò de fer com un examen, saps? Que te'l deixen tot en vermell, que va ser veure la llum, per veure què era escriure per publicar realment. I llavors, a partir d'aquí, va sortir Presó de Neu, que va ser la primera, i publicada i totes les altres. Des d'aquesta primera novel·la, com dèiem, han passat més o menys 15 anys, has aixecat una carrera exitosíssima, t'has convertit en una de les escriptores més internacionals d'aquí, de casa nostra, perquè t'han traduït a molts idiomes. 9 títols, traduïts, com dèiem, a diverses llengües. Nosaltres fem un resum de la seva trajectòria i ara en parlem. La Blanca Busquets és una barcelonina amb un peu a la nostra ciutat, un altre a Can Toni Gros i un passat a Pamplona. Aquesta diversitat geogràfica diu molt del seu tarannà inquiet i polifacètic, que l'ha dut a cantar en cors, ballar dansa clàssica, ser percussionista i treballar com a periodista i locutora. La Blanca, a més, té una carrera com a escriptora amb què ha pujat en un tren a Puigcerdà, ha habitat una casa molt silenciosa i ha tingut cura d'un jardí a l'Obaga. I ara, en aquests dies foscos, complicats i plens d'exilis, ens presenta una fugitiva de 90 anys. I per això nosaltres l'hem convidat avui al nostre sofà, on confiem que, amb les preguntes que li fem, no la farem fugir per cames. Clar, els teus lectors saben que tens mitja vida posada a Can Toni Gros, l'altra mitja aquí a Barcelona, però potser no saben el teu passat a Pamplona. Com hi veu anar a parar? No... I vam anar a parar perquè el meu pare hi treballava. El meu pare era enginyer tèxtil i va acabar muntant una fàbrica allà. I llavors hi vam estar 11 anys tots. Fins als 11 anys vas estar? Sí, fins als 72, des del 61. He nascut aquí, perquè la meva mare venia a parir aquí. I agafava el cotxe al llit en aquella època, estem parlant dels anys 60, jo soc del 61, i tots els meus germans darrere. I llavors, doncs,
tots vivíem allà, però... Anava a una escola francesa, oi? Crec, a Pamplona. Sí, anava, sí. A veure, era una època complicada, són els anys 60, imagina't a Pamplona que hi havia, doncs hi havia aquelles escoles nacionals del temps de Franco que eren intractables, hi havia les escoles religioses que no eren com les d'aquí, vull dir que eren, és igual, patètic. I després hi havia les escoles de l'Opus. Llavors havies de triar. I entremig de tot això van trobar les monges franceses, que era el més europeu que hi havia. Bueno, i vam anar per allà. I jo, com que sóc la gran, doncs vaig ser la que va fer més cursos allà, de fet, tota la primària. Va, parlem de la novel·la, parlem de la fugitiva, novena novel·la. La protagonista és la Mireia, que és una senyora d'uns 90 anys. Ho podem dir clar, no? És una mica mala pècora, la Mireia. Més clar l'aigua, sí, efectivament. Però la maldat intrínseca no existeix. No. Jo, de fet, aquesta era la idea de fer aquesta Mireia, no? De mostrar que si es porta com es porta és per alguna raó. Sí. I que hi ha una tragèdia al fons de tot això, que comença amb una tragèdia i que després, com acostumo a dir, ella s'alça com la... Sempre trec el mateix tòpic, però és que és això, és el que els espectadors entendran millor. Com la Scarlett O'Hara quan aixeca què és allò, el rab o què, i diu mai més tornaré a passar gana, i llavors a partir d'allà trepitja fort i passa per sobre de qui sigui, per sobreviure a ella. Tot això perquè ella ho diu en un moment de la novel·la, que diu va haver-hi un moment quan era petita que em van trencar per dintre i em van trencar per fora. Suposo que en aquest sentit la Mireia, com diu el títol del llibre, és algú que fuig cap endavant, però no acaba de solucionar del tot els problemes. No, és que els problemes no se solucionen del tot si no els solucions. És a dir, si no els trobes davant. I l'altre dia una lectora em deia, de fet la Mireia se soluciona ella mateixa quan es troba el problema que ha tingut ella davant amb una altra persona, que llavors reacciona i diu, no pot ser això. Llavors reacciona i s'obre com una flor als 90 i escaig. O sigui que mai no és tard perquè arribin a passar coses. Hi ha una persona... Una de les poques persones, o potser l'única amb qui la Mireia es porta bé, que és la seva neta, que és la Sònia. Sí. Ella s'hi veu una mica reflectida amb la Sònia. Sí, potser sí. Però sí, la Sònia abans que li passés el que li va passar. Però jo també he volgut fer un homenatge una mica a la relació avis-nets. Sí, perquè això passa, que a vegades et portes millor amb els avis que amb els pares. A vegades jo diria que sempre, perquè a vegades dius, tu com a pare o com a mare dius, però què parlen? Però com és que s'entenen tan bé? Però si jo no hi ha manera, hi ha com una paret al mig, no? No sé, és un tema generacional, suposo. Llavors també és una mica un homenatge en això, no? La neta és l'única que es troba l'àvia i ella mateixa, com que és un monòleg, ella mateixa ho diu. Quan veig la Sònia, jo em desfaig. Jo perdo l'oremus, diguéssim. Jo sóc una altra. La Mireia, clar, coneixem la Mireia, també coneixem bé la seva família, els seus pares. És una família d'aquelles d'abans, no? On es deia la frase aquella de, bueno, els draps bruts es renten a casa. Hi ha un moment en què es diu la roba bruta s'ha d'amagar, s'ensenya només la dels diumenges. Això és freqüent en la teva literatura, que la família i els seus secrets són els grans temes que tractes. Sí, perquè suposo que perquè em surt, perquè m'agrada tractar això, però sí que és veritat que penso que s'han de trencar aquests silencis i aquesta roba bruta penjada dintre casa moltes vegades. Que també està bé que les coses es resolguin a un altre nivell a dintre les cases i no cal anar esbombant segons què, o sigui, arreglem-ho i fora. Però en aquest nivell que estem parlant, amb la tragèdia que passa a aquesta dona, vull dir, els draps bruts a dintre casa, això són coses... T'anava a dir d'una època, però no. Però no, perquè només cal veure la televisió, per adonar-te que hi ha molts draps bruts a dintre casa que continuen existint i que te'ls trobes fora quan el drap ja està desfet. Llavors, jo penso això, que continuen existint i que s'ha de lluitar contínuament perquè els que reben tot el pes del que significa
això. Vull dir, siguin capaços d'aixecar-se i sortir. I sortir a cridar els quatre vents. Les dones ho han fet més, això d'amagar els draps bruts, que els homes? S'han sentit més responsables? Més responsables, sí. Sí, sí. Jo crec que porta que el ser dona, la cosa femenina, porta intrínseca aquesta espècie de sentit de responsabilitat i moltes vegades culpabilitat, que dius, si no ets tu la culpable, si tu ets la víctima, o sigui, què estem fent? Ara bé, també és veritat que això és generalitzant i que moltes vegades passa amb els homes i amb altres qüestions, vull dir, a la feina o on sigui, vull dir que tampoc és exclusiu de les dones. Recuperes personatges que ja coneixíem del Jardí a l'Obaga. Podríem parlar, no?, de que hi ha un diàleg entre els dos llibres, com un joc de miralls entre la història de l'Aniol i la història de la Mireia? És com un spin-off. Sí. He agafat el personatge de la Mireia, del Jardí a l'Obaga. De fet, quan vaig acabar el Jardí a l'Obaga, com que només parlava, era un monòleg de l'Aniol, sí, i la Mireia, sí, era la dolenta, sí. Sí. Quan vaig acabar vaig dir... Deixa'm no pot ser... Veu. Sí, té dret a la defensa, sí, no? Exacte. Té dret a la defensa, perquè tothom em deia que aquesta és una bruixa, però què fa? Però sembla mentida, i com és que l'Aniol encara està enamorat, i després de tants anys, després de tot el que li ha fet, i llavors vaig pensar, no, he d'arreglar-ho d'algun... No arreglar-ho, però li he de trobar la raó per la qual ha fet tot això. I llavors em vaig posar a buscar, ja estava, ja s'estava venent al Jardí de l'Obaga, quan jo em vaig posar a escriure això. I llavors em vaig posar a escriure-ho buscant una raó que al mateix temps fos compatible amb tot el Jardí de l'Obaga, o sigui que no... amb coses que no digués coses que no eren a l'altre llibre, o que es contradiguessin. Els escenaris són Sarrià, bueno, Barcelona, també Carena, i hi ha un altre entorn que surt al llibre que tu també coneixes molt bé, que és la presó. Sí. I vas... què vas fer-hi exactament tu a la presó? De voluntària, no pot ser? No t'hi van tancar. Escolta, no. Tal com estan les coses... No, exacte. No se sap mai, però jo no informo que sí. No m'hi van pas tancar, simplement. No. I vas anar a fer un voluntariat. Sí, exacte, i vaig anar a fer un voluntariat. Un voluntariat, m'hi vaig estar un any i mig, i quan vaig acabar aquest any i mig va ser quan vaig escriure Presó de Neu. Sí. I llavors, ara he recuperat, són coses que aprens, i he recuperat el temps i el que sé del que vaig, sí, veure i viure. En sabem poc del que passa dins de les presons? Molt poc. No té res a veure el que sabem, moltes vegades, amb el que es viu. Jo penso que aquestes persones que ara han estat tancades a la presó, no sé si encara n'hi han, però almenys els que han sortit, segurament dirien el mateix que jo, perquè et trobes amb coses com, no sé, per exemple, informes. Els informes que surten de la presó sobre què ha passat alguna, sí, vegada, sí, només estan signats pel funcionariat. Sí. I llavors és la seva versió. Sí. Tu no tens mai la versió d'un pres. Per què no tens mai la versió d'un pres? Perquè un pres pot estar... si parla, se'l sanciona. Sí. Llavors el pres es guarda prou de parlar. I un voluntari, si parla, ja no entra. Exacte. Per la qual cosa, això va, vull dir, és fatal pels presos, perquè ets l'ànima bona, diguéssim. I un treballador, si parla, carrer. O sigui, va així tal com van les coses. Allà no hi entra la policia, allà no hi entra ningú, i per tant, el que passa dintre... És a dir, els presos poden ser molt dolents, sí, però els funcionaris potser... Sí, però estúpids no són. També, clar. I llavors, a vegades, quan ha passat alguna cosa amb un funcionari, jo ho poso entre cometes, no? que li han fet no sé què, o que l'han... Jo ho poso entre cometes, perquè, clar, jo el que he vist és que els presos normalment són bastant agraïts, sí, amb el que es porta mitjanament bé amb ells, i en canvi el que no, doncs s'acostumen a anar tots contra ell, i tot així es medeixen. Si no els provoquen, acostumen a no fer res, perquè saben que qui té la paella pel mànec són els altres. Clar, i de funcionaris en pot haver de molt bons, però potser també te'n pots trobar algun que sigui més sàdic. Exacte, més jo m'amic que me'n van portar, sí, que tres me'n van portar davant del jutge per dir-los coses d'aquestes. Va, dit això, anem a l'última part de l'entrevista, és un qüestionari, Blanca, que es diu el qüestionàrtic,
Et diré una frase, m'has de respondre amb Àrtic si és veritat, Antàrtic si és mentida, i ho argumentem una mica. La primera diu així. Mai presentaries una novel·la a un premi literari, Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Àrtic és veritat. Mai presentaries una novel·la, doncs, a un premi. Sí. No, Antàrtic. Sí que la presentaria. El que passa és que la presentaria quan sigui el moment i ben portat. Perquè això dels premis literaris és molt complicat. Vull dir, has d'estar molt segur i tenir la carrera una mica consolidada, sí. I tirar, perquè si no, després, vull dir, és un joc de vendes. Perquè no t'ho havies plantejat abans de publicar la primera novel·la? Sí, sí, com sí. Ho havia plantejat, i ho havia fet i tot. I havia quedat finalista d'un Ramon Llull, imagina't. I jo, tota bona fe, vaig anar allà a veure si em donaven el premi i, clar, no. Següent. Els mitjans de comunicació cuiden poc la cultura, Àrtic o Antàrtic? Tira d'anys que cuiden treballes poc la cultura, sí, la cultura ràdio. Antàrtic, decididament. Crec que els mitjans de comunicació, cadascun està per una cosa concreta, i els generalistes, si parlem d'això, crec que la cuiden. Jo estic a dintre d'un mitjà i veig que es cuida aquí també. O sigui, no, sempre, almenys allà on treballo jo, sempre hem mirat amb molt d'amor les coses que arriben de cultura, i s'han intentat treure tant com s'han pogut. Evidentment, la política ens sobrepassa i totes aquestes coses passen davant de tot, però s'intenta. Següent. A la biblioteca de Lliçà de Vall tenen tots els teus llibres, Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Perquè sóc l'autora de capçalera. Ah, ho sé. Sí, sóc l'autora de capçalera de la biblioteca, i llavors tenen com una espècie de passió, tenen un altar posat. I llavors tenen els meus llibres allà i sempre estan prestats, no sé com s'ho fan. I res, supercontenta de com em tracten. Va, l'última. Un dia sense tocar el piano és un mal dia, Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. El toques, el piano, tu? Sí, però fa molts anys que no. No? No, vull dir que el toco de tant en tant, però no. Escric normalment. Vull dir, toco un altre piano ara. Sí que toco el piano, però no com perquè sigui un mal dia un dia que no el toqui. De fet, tu i la teva família heu estat molt relacionats amb el món de la música, heu estat fent el Festival de Cantoni Gros durant 35 anys, que els últims anys sí que s'estava fent a Vic. Sí, sí, exacte. I finalment, què ha passat? Sí. Home, jo crec que els temps canvien, les prioritats són unes altres, tant per part de les institucions, sí, que en fi, avui en dia tampoc és per tirar coets el que es dona a la cultura, perquè no estem per això tampoc, i tant per part de les institucions com per com és una organització. Potser el que es portava a mitjans del segle XX i la segona part del segle XX, diguéssim, no és el mateix que el que es porta ara, o almenys tal com s'organitza ara. Ara s'organitzen les coses de manera diferent, potser molt més professional, potser, que no vol dir que el Festival de Cantoni no ho fos, vull dir, això, professional ho era. Jo sempre dic que encara que no cobris un duro d'una cosa, si tu t'hi compromets, tu ets un professional i has d'actuar com a tal. I jo crec que estava molt ben organitzat i molt ben dut a terme. Però hi ha una cosa que es diu economia, mitjans i recursos, i fins aquí hem arribat, diguéssim. Anna, moltíssimes... Ai, Anna Blanca Busquets, perdona. La Fugitiva és el nou llibre de la Blanca, està editat per Proa, que vagi molt bé, moltíssimes gràcies.